Mite 1. El VPH no es transmet si no n'hi ha símptomes. Això és fals. El fet de no tenir símptomes no ens fa no contagiosos. De fet, hi ha moltes dones que tenen lesions en els genitals interns que no es poden veure a simple vista i són potencialment contagioses. Mite 2. El VPH no posa en risc la salut dels homes. Això és fals. Com ja hem vist en les anteriors videocàpsules, el virus del papil·loma en homes està relacionat amb lesions benignes, com són les berrugues, però també lesions malignes, com són el càncer de penis, el càncer anal i el càncer orofaringi. Mite 3. La vacuna provoca problemes neurològics. Això és fals. S'han fet múltiples estudis i no s'han trobat relació causal entre la vacuna i l'aparició de problemes neurològics. Mite 4. La vacuna provoca infertilitat. Això també és fals. També s'han fet estudis en els que s'han intentat trobar relació causal entre la vacuna i problemes de fertilitat i s'ha vist que no hi ha cap tipus de relació. Mite 5. La vacuna provoca pèrdues de consciència. Això no és del tot així. Sí que s'han descrit alguns casos de síncope vasovagal en relació amb l'administració de la vacuna, però que estan més en relació amb el dolor o amb l'ansietat per l'administració, més que per la vacuna en si. Hi ha d'altres procediments que també poden provocar quadres sincopals, com per exemple l'administració d'alguns fàrmacs intramusculars. Mite 6. La vacuna augmenta el risc de trombosi. Això és fals. També s'han fet estudis en els que no s'ha vist cap relació entre la vacuna i l'aparició de trombosi. D'una altra manera, la trombosi és una malaltia que està causada per molts altres factors, com per exemple l'obesitat, el sedentarisme, el tabaquisme, la presa d'anticonceptius orals, i no només pot ser per diverses causes, no només per una, però no està relacionat amb la vacuna. Mite 7. Els homes no necessiten vacunar-se. Això és absolutament fals. Com ja hem vist també a videocàpsules anteriors, els homes s'haurien de vacunar de papil·loma perquè pateixen la malaltia i les seves conseqüències. Mite 8. Si faig servir preservatiu, no és necessari vacunar-se. Això és fals. Ja hem vist també anteriorment que el preservatiu no protegeix al 100% de la infecció del papil·loma perquè pot passar que hi hagi lesions que no es cobreixin pel preservatiu. Mite 9. Si em vacuno, no cal que vagi al ginecòleg. I això és fals també, perquè estar vacunat no significa que no hagin de fer les revisions ginecològiques habituals.